Aquest projecte, subvencionat per la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Cardedeu, consta de tres fases. La primera, al juliol. La segona, a partir del setembre, de formació professional. I l'última fase consisteix en les pràctiques en empreses, a partir del gener. El projecte Feina Jove és un projecte pensat per donar formació a joves que no tenen graduat en l'educació secundària obligatòria o que tenen dèficits formatius i que en aquests moments no troben feina o no estan treballant o no estan formant-se, i se'ls dona com una mena de segona oportunitat per tornar a activar-se, tant per treballar com per formar-se en un àmbit molt concret, en aquest cas de Feina Jove, com és el de la jardineria i el viverisme. El projecte Feina Jove consta de tres fases. Una primera fase és la que estem fent ara des del mes de maig fins ara al juliol, on el que hem fet ha estat tota la selecció de persones participants en el projecte, i recordem que són joves d'entre 17 i 30 anys que tenen poca experiència laboral i que tenen dèficits formatius o circumstàncies personals que han fet doncs, que no estiguin encara immersos en un mercat laboral i en una experiència laboral concreta. Durant aquests mesos el que estem fent és una mica la cohesió de grup, estem fent la selecció definitiva i estem fent molt el coneixement del grup, motivació, orientació, veure realment si estan interessats o no estan interessats en un projecte d'aquest tipus, etc. Bueno, pues porque creo que me ayudará cara a un futuro, para mañana y sobre todo para estar mejor preparado. También porque me gusta mucho la jardinería, ¿no? Llego desde pequeñito ya, que tengo abuelos que han tenido fincas, las he llevado, las he cuidado y me gusta mucho la naturaleza, el campo. Pues perquè no em va donar temps d'apuntar-me a un cicle formatiu i vaig veure el curset de jardineria i vaig dir m'agrada la jardineria i m'apuntaré aquí. Bueno, ara no ho tinc molt clar, però sí, bueno, la jardineria m'agrada i pot ser que en algun futur pugui seguir estudiant això. A partir del setembre farem un PTT, un PQPI PTT, que és una modalitat del Departament d'Ensenyament. Tindrem dos perfils, el perfil que ja hem vingut fent des de fa molt de temps, que és el d'instal·lació d'aigua i gas, i ara també tindrem el perfil de serveis administratius. Aquest projecte es du a terme juntament amb la Fundació Viver de Bell-lloc i l'Ajuntament de Cardedeu.